El projecte Sticking ha sigut un projecte que venim desenvolupant des de fa uns mesos, des de l'associació Medium, i és una aposta per aportar la mirada mediadora en el món del hoquei. Apropar la mirada mediadora en el món de l'esport per nosaltres té molt de sentit perquè és un espai educatiu i des de fa molts anys venim treballant amb l'espai educatiu i fer aquesta incorporació dintre del món de l'esport és una forma d'aportar tots aquests valors de la cultura de pau, de la cultura del diàleg en un espai on la interacció entre els joves és molt potent i on creiem que realment es produeix un aprenentatge molt més vivencial de totes aquestes eines per les que nosaltres estem treballant. El projecte Sticking és un projecte que té una dimensió integral, o sigui, vol arribar no només al que són els nois i les noies que estan jugant a hoquei, sinó parteix també d'un aprenentatge per part de tots els entrenadors i entrenadores i també abarca tota la part de família i també de la part directiva. O sigui, al final és com tots fem un canvi de mirada des d'aquesta cultura mediadora perquè en el hoquei imperin uns altres tipus de valors o fomentem alguns valors que estan més a vora de la cultura de pau. Aquest projecte s'ha estructurat en diferents fases i una a la que li hem donat molta importància ha sigut la primera, que ha sigut formar a tothom en eines com la comunicació no violenta, eines restauratives que facilitaven la creació d'espais de diàleg a través de cercles on tots podien explicar situacions que estaven visquent en moments en tensió i trobar-li noves formes de funcionar dintre del propi equip. També ha suposat un punt molt important per mi, que ha sigut l'empoderament de l'equip d'entrenadors i entrenadores. L'adquirir més eines de gestió de conflictes que han pogut aplicar en famílies, amb els nens i les nenes, i entre ells mateixos, en situacions de tensions que ells havien estat visquent, els han empoderat de tal forma que crec que és algo que els ha donat com molta solidesa, no?, amb la seva forma de desenvolupar-se també dintre del marc dels entrenadors i entrenadores. Doncs aquest projecte té alguna cosa molt bonic, és que no només comença des dels petits, sinó arriba fins al sènior. I això fa que també la mirada dels més grans sigui com un reflexe i pugui funcionar com un exemple per ells. Aleshores, que pugui ser alguna que no estigui focalitzat únicament en una edat, sinó que s'estigui veient que s'està treballant en tota la dimensió del club, li dona també com un empaque important. Per nosaltres el punt fort d'aquest projecte i el que crec que ha sigut tot un èxit i que garanteix sobretot una part molt important de qualsevol projecte com aquest, que és la sostenibilitat del mateix, és la implicació que han tingut els entrenadors i entrenadores. O sigui, ho han viscut amb una motivació, amb una passió des de l'inici, que jo crec que això és el que fa que aquest projecte pugui ser un projecte que es pugui sostindre més enllà de la nostra associació i de la nostra implicació en el projecte, que siguin ells els qui vagin permeabilitzant aquesta cultura dintre de l'equip. El projecte Sticking comença des d'una intervenció petitona entre dues persones i on es veu la potencialitat que té aquesta petita intervenció i es planteja poder-ho també portar a la resta d'equips. I entre ells qui veu més aquesta potencialitat és la part de la direcció, que veuen que de cop i volta comencen a canviar models de relació, formes d'interacció entre els propis entrenadors i ho volen fer extensiu a tota l'organització. Per nosaltres el projecte Sticking té, més enllà de ser un projecte al que li hem agafat molt de carinyo, hi ha una part que el fa molt especial i és el fet que creiem que pot ser extrapolable a molts altres àmbits de l'esport i que, igual que aquí ha funcionat, creiem que serà un model a seguir amb altres àmbits esportius. I per nosaltres això també, com us he comentat, és la clau i el leitmotiv de l'organització, és fer arribar aquest canvi de mirada dintre del món de l'esport.